Començar amb aquest acte tan significatiu per Mallorca, que és la nostra ciutat, que són les beneïdes. Començam amb una oració i després ja anirem passant els animals i les persones i els beneirem. O Déu, autor i distribuïdor de tots els dons, que les necessitats i treball dels homes ens heu procurat una ajuda per mediació dels animals, vos pregam per intercessió de Sant Antoni que ens concedireu fer bon ús d'aquests animals necessaris per al manteniment de les persones. Per Crist, Senyor nostre. Amén. Bon Sant Antoni a tothom. Thank you.
Y si no ibas a estimar